Des de la Riborquestra treballem per millorar les oportunitats socials i educatives en tots els temps i espais de la vida dels infants, joves i adults. Per això contribuïm, entre d'altres, a garantir la igualtat d'oportunitats per incrementar l'accés i participació a iniciatives del valor social i educatiu. La Riborquestra neix amb el propòsit de fomentar la interculturalitat, la solidaritat i la transformació social a través de l'aprenentatge d'un instrument, a través de la cultura, i desenvolupant així la democratització de la pràctica artística en entorns complexes com el que estem. I la Riborquestra parteix d'un model metodològic innovador i inclusiu que esdevé clau pel desenvolupament de la comunitat, per la relació positiva entre les persones que hi participen i per, al cap i a la fi, la gent del barri, de l'entorn proper. I és en aquests entorns diversos que, a través de la capacitació artística, comunicativa i social, la Riborquestra i projectes similars afavoreixen nous horitzons, noves oportunitats i una major cohesió social. Alhora, els valors que defineix el nostre projecte d'alguna manera afavoreixen l'apoderament, tant individual com col·lectiu, i tenim com a filosofia que tothom hi sigui benvingut, perquè entenem la pràctica artística com un dret ciutadà. I tu, vols que els teus projectes educatius i comunitaris ofereixin més i millors oportunitats educatives pels infants i joves? Doncs participa a la crida Comunitats que Eduquen i suma't al repte.